Des de l'any 38 jo no havia tornat a la seva. L'Ajuntament de Barcelona ha homenatjat les víctimes del franquisme en la vigília del 40è aniversari de la mort del dictador Francisco Franco. Un reconeixement, segons el primer tinent d'alcaldia, Gerardo Pisarello, molt necessari. La nostra ciutat i d'altres com elles tenen el trist honor i el deure de recordar que van ser dels primers llocs a tot el món on es van assajar els bombardejos sobre la població civil com a arma de guerra, no? I per això tenim el deure de recordar-ho. No per venjança, sinó simplement per un afany de justícia, de veritat, i perquè tot això no es torni a repetir. Durant l'acte celebrat al Saló de Cròniques, Pisarello també ha reiterat el suport de l'Ajuntament a dues querelles ciutadanes contra els crims del franquisme i els bombardejos que va patir la ciutat. Precisament, el record d'aquests bombardejos l'ha explicat amb detall Oriol Domènech, testimoni dels fets succeïts durant la Guerra Civil. Era un 17 de març, un dia plàcid de primavera, i de repent, a les 14:10, un pandemònium es va presentar tot blanc i de repent ens veiem la casa partida i nosaltres a punt de caure. Vam sortir al carrer saltant de pedres en pedres i això era com un infern de Dante. Un tramvia davant nostre ple de gent cremant pels quatre costats, possiblement morts per l'explosió. Semblaven formigues els morts que hi havia per allà a terra. L'homenatge ha estat acompanyat, d'inici a fi, de la música de la cantautora Marina Rossell, que amb les seves cançons ha posat les notes d'emotivitat.